Hola, estic pujat amb una moto, com veieu, amb un motorista d'aquests que són una mena de taxistes aquí a la ciutat de Bangkok, aquí a Tailàndia. Ara surto de treballar, avui és divendres, al vespre, a hora punta, i estic anant cap a casa i bueno, estic fent el vídeo perquè veigueu el trànsit que hi ha i sobretot com condueixen els motoristes aquí a Bangkok. Vull dir, ara he hagut d'agafar la moto perquè si hagués agafat qualsevol altre transport públic, a aquesta hora trigaria hores a arribar a casa. En canvi, la moto, el no haver-hi barca, perquè quan es fa fosc no circulen barques per als canals de la ciutat, doncs el millor és agafar moto. Ara, el pitjor és que tota l'estona em passes pol·lució, perquè està ple de cotxes i està tot molt contaminat. Però bueno, d'aquí res espero arribar a casa. Una abraçada a tots i bon cap de setmana!